Estan veient la millor fotografia que s'ha dut el primer premi en el, la 38a edició del concurs nacional de fotografia que convoca la Setmana Santa de la ciutat d'Ucal. I és una obra de Sergi Escrivà. El títol Entra la banda. I anem a veure, ahir tenen el segon premi, no té títol, esta obra és es el seu autor, José Antonio Nuño Echelecu, de Gandia, segon premi en esta categoria d'imatges de, de la Semana Santa de Gandia. Molt bona vesprada. Estem així, en la Casa de Cultura de Gandia, a de Magassina, a Teresa Fort, i és que volem recórrer aquesta exposició que podem visitar fins al pròxim dia 16 de febrer. Així estan les obres premiades, com no, eh, però, sobretot, eh, també la resta d'algunes de les 333 obres, eh, algunes d'elles que s'han presentat en aquesta edició, la número 38. I volen conèixer el detall. I, clar, parlar de la Setmana Santa s'havia d'acompanyar la presidenta de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, Maria José Martí. Bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani. I com volem saber les qüestions més tècniques, ens acompanya un dels membres del jurà fotògraf, César Blai. Bona vesprada, César. Bona vesprada. Bueno, eh, hem vist així el primer premi, el segon premi, hem de dir, eh, són tres aspectes, tres categories, per dir-ho d'alguna manera, que hi ha en, la, en este concurs, veritat? Sí, la veritat és que tenim dos categories, la de Semana Santa i el tema lliure. I des de la Semana Santa sempre donem un premi a totes les obres que són referents a la Semana Santa de Gandia. Uh Hem vist aquest primer premi, segon premi, de, del que són imatges de la Semana Santa de, de Gandia, però... És la teva primera experiència com a membre del jurat de César, eh, molts anys ja com a de trajectòria d'experiència en el món de la fotografia. Com ha estat aquesta primera experiència i suposa que encantat no, de veure el, el resultat de les obres participants? Sí, la veritat és que em va agradar molt ser un membre del jurat perquè hi ha més de 300 fotografies presentades i la veritat és que hi havia molta diversitat entre totes elles i vas veure un molt bon nivell en, en tot el, el tema tant de la Setmana Santa com el, el tema lliure. Ah. Eh, això vol dir que el, el treball per al jurat ha estat, bueno, hem de dir, estàs tu com a jurat junts ajuntar Àlex Ultra i Marc Pasqual. ho tingut complicada la, la cosa? Sí, clar, sobretot a, a l'hora d'escollir la, la primera, la foto guanyadora, doncs pues van estar un rato mirant a veure si, quina era la que més ens agradava, perquè també teníem diferències, però al final eh, van triar la, la que millor era de totes les, de les dues. Ahora hemos dicho esos motivos, que vos ha a triar, eh, porque son momentos que tal vez ha que fixarse en muchos aspectos eh, para acabar triant una y descartar la otra, porque realmente yo creo que faltarían premis para premiar a todas las fotos, ¿no, María José? Pero bueno, la dotación económica es la que ya. Efectivamente, en fin, faltan muchos más premis, porque más que estén, cuando están deliberando el churato, la verdad es que es allí en la forma de decidir y moltes Vega es. ells tenen la part tècnica, no? Nosaltres mirem més el que ens agrada la fotografia o no ens agrada, però veiem que els costa un poc el decidir-se. Eh, Maria José, estem parlant de la 38 edició d'aquest concurs eh, nacional. Eh, això ja està més que consolidat i ja enrere rere any eh, es demostra, no? Sí, la veritat és que hi ha 38 edicions i a nivell nacional és tan ben consolidat i de fet, de fet és la participació que tenim arreu de tot el territori espanyol. No és que siguin de propers a Gandia ni res, sinó que venen de tota la part d'Espanya. Ah. Eh, César, anem a tornar a veure el que és el primer premi en la categoria d'aspectes de, de, de la Setmana Santa de, de Gandia. Eh, veiem ahir una imatge, eh, explica'ns un poc el que veiem i el que ha dut al jurat a triar-la com a la millor fotografia dins de la categoria d'imatges de la Setmana Santa de Gandia. Pues aquesta fotografia me'l va impactar, me'l va agradar molt perquè apareixen els músics, que la música és algo molt representativa dins del món de, de la Setmana Santa i, a més, eh, entren dins de lo que és el Palau Ducal, que és un dels monuments més emblemàtics de, de la ciutat i me'l va agradar molt perquè aquestes les músics d'esquena estan entrant dins de, i a baix a profunditat de lo que és el, el Palau Ducal de, de, Gandia. Mm. Això és el primer premi eh, que hem de recordar que en aquest cas eh, obra de Sergi Escrivà. Eh, està dotat aquest primer premi a la millor fotografia en imatges de la Setmana Santa de Gandia amb 500 euros. I el segon premi eh, que tenim al costat, obra de José Antonio Nuño, dotat amb 300 euros. Per què es van dur el segon premi? Aquesta fotografia em va agradar sobretot pels colors que té, la, el, el xoc de, de colors i la, la dona que apareix, la mirada i el somriure que ens està m'està dient alguna cosa, no? I era un, un també diferent de la típica foto de Semana Santa sí. de caputxinos, no? I que bueno, la, la dona apareix i és la, la que més representa la, en aquesta fotografia. Mm. Bueno, eh, el colorit, la veritat és que sí, eh, crida l'atenció dins del conjunt, que era, durant el programa anirem, anirem veient, eh, és el, el, color, eh, que jo crec que perquè es juga molt en blanc i negre en les fotografies de la Setmana Santa, Pero también ya color a la Semana Santa. Sí, moltísimo, ni a De fe, eh, todos los cofrades, cada uno porta un traje y son todos de color, no son, no son oscuros. Y yo con Beadite y esta fotografía, pues es una representación ...del el Vía Crucis de Santana, en el que van les el Pueblo. Entonces, claro, ellos portan color sí. en ese aspecto. Entonces, color ni a moltísimo. Ah. Seguim, perquè anem a avançar una miqueta perquè al costat d'este primer i segon premi dins de fotografies d'imatges de la Setmana Santa tenim, crec que són el que són imatges de la Setmana Santa, eh, tenim, són, eh, la Setmana Santa en, en general. Així veiem, tenim este segon premi eh, junt al primer. Eh, el segon premi és de José Ramón Luna, de Tarancón Cuenca, l'obra titulada La Entrada, que és esta primera, i al costat tenim el primer premi amb Xavier Ferrer Xust de Villarreal, que és l'obra titulada Cristo plastificado. Primer i segon premi. Comencem per el primer, César, la mateixa pregunta. Eh, per què us va cridar l'atenció i li va donar el primer premi dins d'aquesta de categoria de la Setmana Santa, no? Hola, esta fotògrafia van discutir prou si sí, sí, quinà de les dues guanyava perquè les dues són molt bones fotografies i va, va, van decidir aquesta perquè era també algo diferent, no? es també representa lo que és la pluja en en Semana Santa i ahí es el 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 Cristo plastificat, no? Que crec que este és es el títol de sí. de de la fotografia i mos mos diu algo diferent també, no? De una manera di ja no és la bellesa de, de, típica de la Setmana Santa, allà pues, està el Cristo tapat no? Pa, mm. per, la pluja i era aquest tot diferent a, les demés fotografies. Ah. Eh, una fotografia que s'endú els, 1.000 euros de dotació econòmica a banda del, del trofeu. I, eh, bueno, abans de passar al segon premi, la pluja, Maria José, Ese elemento tan temido por la Semana Santa de, de Gandia que algun any ha donat algun disgust, eh, però sempre mireu molt al cel, eh, totes les cofradies, totes les germandats. A mi, normalment sí, perquè la imaginaria no es pot treure sí. al carrer si està ploguent. I de fet, l'any passat, com podràs observar, la majoria de les fotografies que apareixen eh, de Gandia, algunes d'elles... Eh, és de pluja, sí. pluja perquè vam tindre tota la Setmana Santa fins al dimecres sant, vam tindre bona, bona temperatura i després de, ja del dijous ja va ser tot pluja. Clar, eh, perquè això estem parlant d'aquesta imagineria, que és patrimoni, són obres d'art, eh, escultures que tenen molts anys eh, i no es poden posar eh, a, la intempèrie quan hi ha mal, mal temps, i d'això sabem molt, d'aquest de, de, patrimoni que suposo, sabem molt bé i podem comprovar-ho eh, en els directes que fem en eh, la Setmana Santa, en Telesafor de la Setmana Santa, eh, la, la riquesa que hi ha de, de patrimoni, i això també a través de les fotografies queda reflectida, no?, Ese, esa, ese valor que té el, el, com a patrimoni les imatges de la Setmana Santa? Sí, bé, totes les imatges és el més atractiu per als fotògrafs, no? de, sí. també a banda dels caputxinos, a banda de tota la gent que és, pues, les figures dels cristos, de les verges, pues, és una cosa que crida moltíssim l'atenció als fotògrafos a, a l'hora de la llum per la nit i és una cosa que és molt atractiu. Mm. Seguim, Fent el recorregut perquè es queda una categoria que és el tema lliure, que també té el primer i segon premi. Així és que els comprovem perquè els tenim, ens apropem una miqueta, perquè els tenim així també en aquesta part de l'exposició. Eh, tenim així, aquest és el segon premi, si no m'equivoque. Aquest és es el primer premi, el que tenim ací. Primer premi eh, en el títol eh, Ciutat de Gandia, eh, no, la espera, que és eh, obra de Jan Fleixe, de Dénia, Alacant. Primer premi, i al costat tenim el segon premi dotat, el primer dotat amb 1.000 euros, el segon dotat amb 500 euros, que és obra de Diego Pedra, que és el títol Vecinos, Diego Pedra, de Cornellà, de Llobregat. Veiem el primer premi, ací tenim la espera, per què? Primer premi. Aquesta fotografia, com la vam veure, ja des d'un principi ja pareixia que iba a ser la guanyadora en la no, no va haver molta discussió a diferència de la Setmana Santa. I el que vam dir els jurats és que en Guany volíem fer algo diferent, eh, fotografies que no siguen les típiques de, que diuen National Geographic, de viatges, sí. de, que, viatges de Vietnam, d'Àfrica, de xiquet, desnutrits i tal, no? i algo més artístic. I esta fotografia representa molt bé el, eh, algo diferent, no? una dona, bueno, pareix que sigui sí, una dona dins d'una banyera i al, a l'espectador li, le, li, atrau les preguntes no? que, que estarà fent i, i sí. sobretot la llum, no? la llum que, que cau dins de la banyera és també el que ens va cridar molt l'atenció mm. i van decidir estar a la guanyadora perquè s'ho mereix, que és molt bona fotografia. Mm. y al deportes del primer premio va va quedar la otra obra que viste eh, vecinos de Diego Pedra eh, ¿Por qué se compran Continúan eh, continuar en buscar algo diferente. Si no me engaño creo que es la primera fotografía del premio de Gandía eh, que entra un fotomontaje. Ajá. Esta es un si la veo es un fotomontaje, pero muy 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 bien hecho. Es una fotografía que al principio con la veo va a pasar un poco de, de saber que, que no, no le iban a hacer mucha mucha atención. Pero eh, es una fotografía que el espectador tiene que entrar dentro, que eh, apropar-se a, a, la fotografia i voler-la perquè diu moltes coses. I Hi ha un, una història dins d'aquesta fotografia. Això és el que ens va cridar també l'atenció per a aquest segon premi. Sí. O sigui, busqueu un espectador eh, actiu, no?, en aquest sí, cas. Sí, clar. Un espectador que, que li agrade la fotografia, li agrada el fotomuntatge, li agrada sí. veure, sobretot, història, que, que la fotografia eh, tinga te, que dir alguna cosa, no? que no mm. siga, el que dic, no? una, foto, una fotografia típica, pues està eh digo algo contrari a la a lo que tenim a la fotografia tradicional. No? Sí. Eh, pues si vos sembla, eh anem a veure, a disfrutar un poc dalgunes eh, de les imatges, d'algunes de les fotografies que formen part d'esta exposició que recordem poden visitar, aquí en la Casa de Cultura de Gandia fins al pròxim dia 16 de febrer. Estem veient ara mateixa, eh, César Maria José, eh, algunes de les fotografies, una en concret, veurem més, que s'ha quedat en la temàtica, en la categoria de temàtica lliure, s'han quedat allà les portes i també demostren eh, l'originalitat, no? Sí, totes les fotografies que s'han presentat al veritat, totes són tècnicament són molt bones fotografies i aquestes són les que, com has dit tu, que s'han quedat a, a les portes, no? Eh, que qualsevol d'ella podria haver sigut guanyadora o quedar segona, no? I veus que les fotos són molt delicades, estan molt treballades i molt de perfeccionisme per part de, dels autors i són les fotografies que que és una pena que no hàgim guanyat perquè totes són molt bones fotografies i, i cada una és d'una manera. O sigui, sobretot el concurs ha sigut molt eclèctic. No? De, hi ha molta dinàmica, el, la temàtica molt diferent i això és un el que li dona al concurs molta riquea. No? Sí, és això enriquís la, la convocatòria, aquesta varietat i els diferents eh, punts de vista, plantejaments de, de, de mostrar eh, aspectes relacionats, eh, bueno, en aquest cas és temàtica lliure, eh, però el mateix passa en l'aspecte de la Setmana Santa, aquesta varietat de plantejaments diferents i formes de veure la Setmana Santa eh, que hi ha tantes com a persones existim realment. I anem a recordar que ha sigut un total de 333 les obres rebudes en esta 38 edició del concurs nacional de fotografia que organitza la Junta Major dels Germandats de la Setmana Santa de la ciutat local eh, han estat eh, per desglossades, per obres, per al tema aspectes de la Setmana Santa, han sigut 156 d'elles, eh, 31 contenen imatges de la Setmana Santa de Gandia i després 177 obres per a la temàtica lliure, entre les quals aquestes que estem veient ara, ara mateix el que comentàvem, la fotografia, la Setmana Santa... La veritat és que eh, quan arriba les diferents processons, Maria José, eh, jo crec que els fotògrafs ja formen part de la Setmana Santa de, de Gandia. En cadascuna de les celebracions, de les processons, els fotògrafs allà estan. Sí, la veritat és que nosaltres quan anem al carrer veiem una quantitat de fotògrafs immensa fent fotografies, que després, bueno, en este, en este concurs no venen a arribar tota la quantitat pels fotògrafos que n'hi ha en el carrer, perquè la veritat, és, que, com tu has dit, ja formen part, des de les nostres proves on es trobem en tots els cantons. Eh, suposa que, que l'arxiu que tenia la una base de dades de, de, fotogràfica de, de la Junta Major eh, és, perquè entre 18 edicions són moltes obres les que van rebent eh, perquè podien, eh, eren sis per, per autor, podien presentar-se? El màxim de sis fotografies per autor és el que està permitit, perquè, clar, si no ja seria massa, no, no podria ser. Avui dia ja, com ha dit César, la gent ja és més perfeccionista, ja envia les obres que creu que sí que són aptes per a este concurs nostre i no se reben ja tantes fotografies per per autor com, com abans. La Casa de Cultura de Gandia els espera fins al eh, pròxim dia 16 de febrer en aquesta magnífica exposició de la 38a edició del Concurs Nacional de Fotografia organitzat per la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa. Eh, així tenim més fotografies i el que comentàvem. Eh, César, ja per anar tancant aquesta xerradeta, eh, com a membre del jurat, eh, junt als els teus companys, Àlex Oltra i Marc Pasqual, destaquem la qualitat i la varietat de plantejaments de la Setmana Santa, no? Ese podria ser el el titular de d'esta de 38 edició. Sí, la, la gran varietat, eh, molt i tot i que hi ha una gran en eh, fotògrafs molt molt ni, de molt nivell. Mm -hmm. Mm -hmm. Eh, i la gent que s'anime, perquè tal vegada, si parlem de molta qualitat, molt de nivell, molta gent pot pensar, jo no participo perquè potser no, no arriba, no, es tracta d'aportar no? la, la teua visió de la Setmana Santa en definitiva. Clar, sobretot de gent de Gandia, no? perquè la té sí. més a prop, no? I, i perquè eh, es, es presenta gent, però podria presentar-se més gent d'ací de, de, si de Gandia, i és ir al carrer i fer-li fotos a a les figures, als caputxinos i al millor sense, sense por i al uh millor -huh. tens sort i al millor no guanyar però es posarà així uh -huh. en la casa de la marquesa perquè és una sala que està molt bé uh -huh. i, i molt bonica i que es posarà així pues, també és algo que a tot el món li agrada. Atractiu. Uh -huh. Clar, i, I ja formes part de la història de la Setmana Santa. Si és que des d'ací animar a la gent, eh, no només professionals sinó també aficionats a la fotografia, que estiguin pendents en esta ya no arriben, perquè ja està el pes benut perdú alguna manera, eh però per la pròxima, perquè ho han a 39 edició eh que participen eh i, i, pues, tal vegada, la pròxima edició, vinguem ací i Isca, que la seva fotografia es mostra en aquesta exposició. Eh, Maria José, en aquest cas, eh, Semana Santa ja està, al ja caure, eh, fins queden dos mesos pràcticament de, per a que arribi la Semana Santa, però ja hem de en l'agenda que en el mes de març hi ha, hi ha actes religiosos, però també un moment clau important per a presentar una publicació base de la Setmana Santa, no? Doncs pues sí, el 13 de març farem la presentació del nostre llibre Passio i el cartell que anunciarà la Setmana Santa del 2020 perquè en guany, claro, les fetges entre falles i Semana Santa són molt ajustades, pràcticament s'acaben sí. falles i la setmana següent ja estem en actes de Semana Santa. Mm -hmm. Per tant, eh, anotar en l'agenda, aquest 13 de març, eh, eh apassionats de la Semana Santa i col·leccionistes també, perquè el Passo ja és una peça de, de col·leccionista, eh, una obra d'art eh, que ja coneixerem i aquest cartell que ens anuncia que arriba la Semana Santa i arriba el mes d'abril i això ja no hi ha qui ho pare a disfrutar-ho, a sentir-ho i, i estar ahí, no?, en la Setmana Santa de Gandia. Efectivament, com tu bé has dit, el sentir-ho i estar i participar en tots els actes, mm. és el més important. Perfecte, eh, pues posem el punt final. Aquesta xerradeta, eh, volíem, eh, pues tenir gana de, de veure aquesta exposició que la gent compartirà amb tota la gent que ens acompanya dia rere dia així el magazín a Telesafor. Maria, José Martí, com a president de la Junta Major de Germantats de la Setmana Santa de Gandia, moltíssimes gràcies i de ben segur que durant els pocs mesos anirem veient mos i parlant cada vegada més. Efectivament, moltíssimes gràcies a vosaltres. Des de like, com a fotògraf i membre del jurat, et gràcies per aportar la teua part tècnica, professional i després de veure el resultat pues ja entenem la feina que ha tingut el, el jurat de la Setmana Santa. Sí, és feina perquè hi moltes fotos i, i tenies que estar concentrat a veure quina sí. la, la, la que més t'agradava. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres posem el punt i final des d'ací, des de la Casa de Cultura de Gandia. Eh, recorde, fins al 16 de febrer podem visitar aquesta magnífica exposició de fotografies eh, que han participat. Eh, N'hi ha moltes més, però aquestes són la selecció que s'ha fet d'obres participants en la 38a edició del concurs nacional de fotografia que organitza l'Ajuntament Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Gràcies per la seva companyia. Ens trobem a la Marjal de Gandia, als peus del castell de Bairet i entre els ullars de la Perla i de, de la zona de l'Alqueria del Duc i el l'Ullar Fosc, que està ací darrere de mi. Bé, entre un i l'altre, abans tot això es deia el Pla de les Fonts, perquè hi havia tot, un, tot era una surgència d'àvia natural, el que els valencians hem vingut a anomenar ullals, per la forma que té de naixer l'aigua, que sembla, sembla un ull. I és dir, que els ullals són zones on la capa freàtica toca pràcticament la superfície la cota zero, i apareix un naixement natural d'aigua i forma pues, això petits llacs o llacunes, eh en la qual eh aigua puríssima, aigua molt neta i en la qual pues era pues, això eh font de riquesa faunística i i florística. Amb el temps molts dels suials han anat desapareguent perquè s'han aterrat, s'han afegit terra per al conreu, hi ha tres ullals, pues, alguns s'han restaurat, com l'ullal el, el fosc o el, el, els ullals de la perla, s'han restaurat per a l'ús públic, I, en canvi molts altres queden una miqueta amagats entre conreus, eh, entre terres privades i moltes vegades deixats de la mà. És dir, que és un bé natural de primeríssim ordre, així per exemple, així davant on veiem aquests sabres d'ací, està l'Ullal de, de Baltasar, totalment, doncs això, deixar de, sense cap tipus de control de les seves característiques, de les característiques de eh, bioquímiques de l'aigua, ni de la seva flora, de la seva zoologia, estan una miqueta doncs això, apartats, sobretot per això, perquè són, eh, estan dins de zones privades. A més a més, alguns eh, doncs pateixen la deixadesa, no sé si dir-li municipal, o de, en principi seria de, de la guarderia o de la part de, dels tècnics que s'han de fer càrrec d'aplicar la, la normativa existent. Així, per exemple, hi ha abocaments de, de, de FEM, que el FEM, sobretot quan plou, eh, totes les partícules que pot comportar el FEM, fins i tot per això, Eh, tractaments que s'hi puguin haver donat prèviament als cavalls, antibiòtics i altres medicines i molta de la matèria orgànica que comporta es filtren a les aigües i aquestes aigües poden arribar perfectament a l'ullal. No? L'ullal és una, un, una zona de recollida de les aigües del voltant. Per tant, d'alguna manera, encara que estem a, a una vintena de metres, tota aquesta contaminació eh, diguem orgànica, pot arribar a l'ullal malmetent les seues característiques eh, bioquímiques de, de l'aigua i alterant la seva hidrologia pertinent. Eh, aquestes coses haurien d'estar controlades per part de, per això, de, de, de cada un dels municipis i eh, com, a, com, a últim, eh, com a últim cas seria convenient veure quin soia, fer una catalogació dels soials, aquells que no estan en, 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 terrenys públics, i veure la possibilitat amb el temps d'anar comprant les parcel·les del voltant per a tornar-los a donar una segona oportunitat, tornar-los a posar en, en les condicions naturals que, que tan important microsistema o microecosistema mereixen.